Som en Pere Vilàs Gil i som autor d'un llibre que parla de l'artilleria a Eivissa en el segle XX i avions caiguts a Eivissa i Formentera, a les Pitiüses, durant la Segona Guerra Mundial, editat per Edicions Aïllades. En quant a la primera part d'aquest llibre, està referit a la història de les bateries d'artilleria que es varen muntar a Eivissa a partir de 1938 per tal de defensar l'illa sobre alguna agressió exterior que en aquell moment Europa estava molt convulsionada i hi havia un seriós perill, sigui de part dels aliats que després varen intervenir en la Segona Guerra Mundial o de les potències alemana i italiana que també havien donat senyals, sobretot els italians, de Mussolini, havien donat senyals de que els interessaven les Illes Balears. Les bateries aquestes estaven disseminades en tota l'illa, però principalment la zona sud i sud-est. I la segona part del llibre és referent a uns avions alemans, però també n'hi va haver un d'anglès, que va caure durant la Segona Guerra Mundial, que varen caure a Eivissa i a Formentera. Això és una cosa curiosa, però clar, s'ha de tenir en compte que els alemans que llavors ja havien invadit França i estaven a la costa francesa del Mediterrani i anaven a atacar els convois aliats que passaven arran de la costa nord d'Àfrica, el que és Argèlia i el Marroc i Líbia, i els alemans els anaven a atacar per fi de destorbar aquest tràfic que anava en busca de l'estret de Gibraltar per abastir els aliats, sobretot a Anglaterra. Sembla que les dues parts que consta aquest llibre no tenen res a veure una amb l'altra, però sí, perquè hem de tenir en compte que són coetanis, varen coincidir amb els temps i tenen els dos una base que és la base militar.